La plaça de Sant Jaume de Barcelona ha viscut aquest vespre una actuació castellera ben especial. S'ha fet així, a les fosques, i amb els castellers de la Colla Jove de Barcelona il·luminant el cel. Això ha estat gràcies als llums LED que portaven a la roba i que els han instal·lat membres de l'Institut de Ciències Fotòniques. Aquest acte, que coincideix amb la Festa Major d'Hivern de Barcelona, la de Santa Eulàlia, ha servit per commemorar l'Any Internacional de la Llum, que se celebra durant aquest 2015.